Comencem el primer ple ordinari de la legislatura. Punt número 1 de l'ordre del dia, aprovació si escau de l'acte de la sessió anterior. Bueno, l'acte que vos va passar, mos va passar, que a mi també me va passar, Paco, l'últim, tenim alguna cosa, passem a votació, vaig a favor, s'aprova per unanimitat. Punt número 2, correspondència. Per l'alcalde es dona compte al ple de la concessió a l'Ajuntament de la Font d'en Carròs de les següents subvencions. Ajudes destinades a municipis i entitats locals menors de la Comunitat Valenciana en població que no excedisca de 50.000 habitants per a finançar actuacions que faciliten la millora de l'accessibilitat de les cases consistories i altres edificis municipals mitjançant l'eliminació de barreres arquitectòniques. Presidència de la Generalitat, import 30.344 per a l'actuació de substitució de l'ascensor a Casa la Cultura. Subvencions a entitats locals i entitats sense ànim de lucre per a la millora de les condicions d'accessibilitat al edifici convocades per a l'exercici 2023. Vicepresidència, Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, 8.581,32 euros, instal·lació conjunt de llocs accessibles. Subvencions derivades destinades a la realització de campanyes de salut pública en l'exercici 2023. Diputació Provincial de València, 3.000 euros vectores. Subvenció per a la contractació de dones desocupades per a la realització d'obres i serveis d'interès general en dona. Labora Servei Valencià d'Ocupació i Formació, 156.383,63. Subvencions destinades a les entitats locals que organitzen competicions intermunicipals dins dels Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana, Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, 11.011 euros. Ajudes als ajuntaments de la Comunitat Valenciana per a despeses de funcionament de jutjats de pau, incloent-hi les despeses ocasionades pel personal no funcionarial que n'ocupa la secretaria corresponents a l'exercici 2023, Conselleria de Justícia, Interior i Administració Pública, 1.626,93 per a despeses de personal i 1.500 per a despeses de funcionament. Subvencions de la convocatòria conjunta amb Conselleria de Participació, Transparència i Qualitat Democràtica destinades a municipis i entitats locals menors per al foment de la participació ciutadana, la transparència i el bon govern. Diputació Provincial de València, 8.000 euros, Programa Local de Participació Ciutadana. Subvencions corresponsables, Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, 26.250 euros. Ajudes per a l'exercici 2023 destinades a l'elaboració de nous plans d'emergència o a la revisió dels ja aprovats als municipis de la Comunitat Valenciana, Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències, 3.000 euros. Subvenció als ajuntaments de la Comunitat Valenciana amb el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestal aprovat per a l'execució del Fons Estratègic Municipal de Prevenció d'Incendis i Gestió Forestal durant l'any 2023. Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica, 6.205,61 euros. Subvencions destinades al Pla de Normalització Lingüística 2023, Diputació Provincial de València, 10.194,25. Subvencions destinades a la concessió de premis a l'ús del valencià en el comerç local, 3.200 euros. Subvencions destinades a la gestió forestal sostenible i la prevenció d'incendis forestals 2022 reacciona a fase 2, Diputació Provincial de València, 15.434,57 per a manteniment i 10.289,71 per a inversions. Subvencions destinades a municipis que tinguin població igual o inferior a 50.000 habitants i entitats locals menors per al foment, promoció i divulgació de la responsabilitat social, Diputació Provincial de València, 5.000 euros. Subvencions per a donar suport a les programacions culturals de les entitats locals de la província, SARC als Pobles 2023, Diputació Provincial de València, 15.761,78 euros. Subvención para la ejecución de la actuación de conservación y mejora de la red de caminos rurales y barrancos del término municipal, Dirección Provincial del Servicio Público de Empleo Estatal, 34.663 euros. Subvencions destinades a actuacions de conservació i protecció dels béns immobles del patrimoni cultural de la Comunitat Valenciana, Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, 38.507,43 euros. Estudi arqueològic i consolidació del tram central de la muralla nord del Castell del Rebollet, fase 8. Ayudas dentro del programa de incentivos 4, realización
de instalaciones de autoconsumo con fuentes de energía renovable, Consellería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica, importe de ayuda solicitada categoría 7, 28.819,20 sobre un coste elegible de 93.850. Ajudes per a l'execució d'actuacions de mitigació i adaptació contemplades en els plans d'acció per al clima i l'energia sostenible PACES dels municipis de la Comunitat Valenciana. Exercici 2023 adherits al Pacte de les Alcaldies pel Clima i l'Energia. Conselleria d'Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática i Transició Ecològica, 31.747,36 euros, renovació de vehicle a un elèctric. I subvencions nominatives a les entitats locals de la Comunitat Valenciana relacionades en l'annex 2 per al desenvolupament de projectes de borses de cura professional per a famílies amb filles i fills de fins a 16 anys, creació d'ocupació de qualitat en el sector de les cures i plans de formació en corresponsabilitat i cures destinades als homes, vicepresidència de Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, 26.250 euros. Bueno, pues, si tenim alguna cosa ho parlem al final, ¿vale? Punt número 3 de l'ordre del dia, decrets d'alcaldia de data 11 d'abril del 203 fins el 7 de juliol el 391. El mateix, si tenim alguna cosa en l'últim punt de l'ordre del dia ho comentarem. Punt número 4, que és donar compte de l'informe anual d'intervenció del 2022, com Paco vos l'ha passat. Si tenim alguna cosa ho comentarem en l'últim punt de l'ordre del dia. Punt número 5, ratificació del decret d'alcaldia 351 del 2023, canvi ubicació, centre de formació, persones adultes. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord serien, primer, ratificar la resolució 351 que en la part dispositiva diu: primer, aprovar la sol·licitud de modificació del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes de la Font d'en Carròs, autoritzat amb el Codi de Centre 4602 7802 mitjançant la seva nova ubicació en l'edifici polivalent en el carrer Sant Isidre número 3. Segon, remetre certificat del present acord a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Este ja seria l'últim tràmit, després d'haver fet tota l'obra de l'execució i acondicionament de la segona planta de l'edifici polivalent, doncs ara ja estem en l'últim tràmit en Conselleria, que seria ja el que es dona d'alta ja com a edifici de formació de persones adultes, la segona planta de l'edifici polivalent. Aquest seria, ja dic, l'últim tràmit. S'ha enviat tota la documentació de la part tècnica de lo que és la distribució que s'ha fet, tal qual ens varen dir des de la Conselleria, i res, i ara faltava remetre la proposta d'acord del plenari i ja està, i tanquem l'expedient. Alguna cosa? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt número 6, dies festius locals 2024. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord serien fixar els dies 22 i 23 d'agost de 2024, festivitat de la Mare de Déu del Remei i Santíssim Crist de l'Empar, respectivament, com dies de festa local. Segon, remetre certificat de la present al Servei Territorial de Treball, Economia Social i Emprenedoria de València. En aquest cas, tal qual hem fet, des que jo tinc ús de raó, al final, com sempre, la proposta d'acord serien els 22-23, dijous i divendres de festes d'agost del 2024, el Mare de Déu del Remei i el Crist de l'Empar. Passem a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Punt número 7, dies no lectius locals, curs escolar 23-24. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord serien, primer, proposar com dies no lectius de caràcter local del curs acadèmic 2023-24 els dies 13 d'octubre de 2023, 7 de desembre de 2023 i 18 de març de 2024. Segon, remetre certificat de la present a la Direcció General de Centres i Personal Docent i al Consell Escolar del Col·legi Públic Francesc Carbó. En aquest cas, en la reunió que va tindre el Consell Escolar el 30 de juny, ens va fer una proposta a través del claustre en la que es va acordar, conforme ha llegit Paco, els 3 dies que per normativa educativa marca que tenen dret a elegir des dels consells escolars.
municipals. En aquest cas, el Consell Escolar, com ha dit ell, ha elegit el 13 d'octubre, el 7 de desembre del 23 i el 18 de març del 24. En aquest cas, la proposta d'acord el que fa és remet després a la Direcció General de Centres perquè sàpiguen els dies que no s'obri i després una còpia de l'acord del plenari al Consell Escolar. Antoni? Sí. Altres anys s'ha demanat el dia de la Badà. Sí. El dia de la Badà no és festiu ahir dins, en el que és l'escolar. N'hi haurà classes a migdia. El que és el dia de la Badà, estem parlant l'endemà de Sant Vicent. Sí, ja el dic, al final sempre és una... Què? Sí. Per això el dic jo, que és la proposta que vam fer des del claustre de professors, va ser eixa, al final va ser majoria que sí que volien eixa, crec que vos va passar Paco la còpia del certificat i ja està. Sí, és a dir, en independència del tema de l'escola, és a dir, el tema de les activitats externes són les que fem i farem l'Ajuntament, és a dir, el tema de la part que fem en l'associació dels jubilats i després totes les activitats que es puguen fer per la vesprada, això sí que continuarem fent-ho a l'Ajuntament. No, per això el dic jo, no dic que no té res a veure, sí, que l'escola... Sí, però al final aquestes coses són les... Sí, no, al final aquestes coses és el de sempre, que allà dins ells prefereixen agarrar-se quan es trien els ponts, ells prefereixen els ponts que al final a nosaltres probablement no ens agraden tant, que diu si depenguera única i exclusivament de la decisió municipal, probablement no vam agradar ningú dels tres, probablement, però ahir ja el dic que com és una... Sí, és una decisió, nosaltres com a Ajuntament som una de les tres pates, sabeu que dins del Consell Escolar està la part del professorat, la part de les mares i els pares i després la part de l'Ajuntament. I no res, però passem, si voleu, a votació. Vots a favor, s'aprova per unanimitat. Punt número 8 de l'ordre del dia, aprovació del pla d'actuació municipal front al risc sísmic de la Font d'en Carròs. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord són, primer, aprovar el pla d'actuació municipal enfront del risc sísmic de la Font d'en Carròs. Segon, comunicar el present acord a l'Agència Valenciana de Seguretat i Respostes a les Emergències per a la seva homologació. Tercer, autoritzar l'alcalde per a l'aprovació i signatura dels documents necessaris per fer efectiu aquest acord. Quart, procedir a la publicació del pla d'actuació municipal enfront del risc sísmic de la Font d'en Carròs al portal de transparència de l'Ajuntament. En aquest cas, tal com vam comentar, del pla de prevenció local, d'actuació municipal que es va remetre, dels tres perills que afecten a la zona on tenim el poble, era un tema de prevenció d'incendis forestals, que aquest pla ja el teníem aprovat, i els altres dos que ens marcaven era el pla sísmic i després també aprovarem el pla d'inundacions. El pla l'únic que intenta és fer un estudi de cada un dels punts que tinga el municipi on poguera haver algun tipus de perill i després el marca un poc les distribucions de les poblacions com estan, on es concentren, punts on poguerem tindre algun tipus d'allotjament en el cas d'alguna emergència concreta en el municipi, quins són tots els accessos a través de carreteres que puguen vindre, dins del propi municipi, quins són els carrers on no poden passar per el tema de les amplàries dels carrers, el que són vehicles d'emergència de gran tonatge. Ja el dic, al final el pla l'únic que fa és, en el cas que hi haguera algun tipus d'emergència, en aquest cas la del perill sísmic, ja té una recopilació de tota la informació i a l'hora d'elegir o de marcar quines serien les prioritats en cas de fer front a alguna d'aquestes situacions, quines serien les millors opcions i quines serien per a que el perill siga el menor per al municipi i per a la població. El dic que és un document que té 125 o 126 pàgines, aquest document, són documents extensos en els quals ja han passat un filtre per la pròpia Agència Valenciana d'Emergències i en el que, una vegada ja ens diuen que ja complix tota la normativa, tot el barem que ens marquen ells, ara ja s'aprova i es publica el pla. Antonio, passem a votació, vaig a favor. S'aprova per unanimitat
I punt número 9 seria l'aprovació del Pla d'actuació municipal front al risc d'inundacions de la Font d'en Carròs. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els seus punts són: primer, aprovar el Pla d'actuació municipal front al risc d'inundacions de la Font d'en Carròs. Segon, comunicar el present acord a l'Agència Valenciana de Seguretat i Respostes a les Emergències per a la seva homologació. Tercer, autoritzar l'alcalde per a l'aprovació i signatura dels documents necessaris per fer efectiu aquest acord. Quart, procedir a la publicació del Pla d'actuació municipal front al risc d'inundacions de la Font d'en Carròs al portal de transparència de l'Ajuntament. Bé, i en aquest cas, el mateix que hem comentat en el punt anterior valdria el mateix. Este crec que té 141 o 142 pàgines i també fa el mateix. Fa tot un estudi, sobretot nosaltres tenim el perill d'inundació perquè ens passa el barranc per mig de la població. Entonces, fa un estudi de tots els barrancs, és a dir, tant els dos que tenim a les puntes com el que travessa per mig del poble, en els perills en el cas que n'hi haguera alguna inundació, quines serien les zones en les que podria arribar l'aigua i per on es podria evacuar. És un poc extens tota aquesta documentació, però al final fa falta en el cas que hi hagi algun tipus d'inundació. Passem, si voleu, també a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat i ara passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia, que seria control d'òrgans de la corporació, mocions, pregs i qüestions. Abans de les mocions, nosaltres voldríem incloure un punt, en aquest cas, ho l'explico ràpid antes de fer la votació per incloure'l de via urgència. En aquest cas el que portem és, després de la reunió que hem tingut en la mesa de negociació, el que s'ha acordat és, tenim una de les vacants que ens queden en plantilla de personal, que és la d'auxiliar servicis varis, diversos, que és la que cobria Salvador, quan es va jubilar Salvador. Què passa? Que quan nosaltres vam aprovar en el seu dia la plantilla de personal i el pressupost per al 2024, Salvador encara no estava jubilat. Entonces ara en l'antiga, en l'actual, perquè és la que està encara, el que marcava és que la titulació exigida era un certificat d'escolaritat. Aquests processos van fer fa 15 o 20 anys, en el seu dia, com a mínim han de tindre un graduat escolar. Entonces, l'únic que entraria en la modificació de la plantilla és que el títol exigit per a la persona que tingui que optar en el moment en què traguem la bolsa de treball, que siga com a mínim graduat escolar o graduat en ESO, la titulació. És a dir, aquest és l'únic canvi que seria. La resta es queda tot igual, no es modifica res més. El que passa que, com totes aquestes coses, van vindre eleccions, es va constituir també, van fer eleccions no sols les nostres, sinó les eleccions sindicals, tenien que fer la constitució de la nova mesa de negociació i ens teníem que constituir nosaltres també com a Ajuntament i s'ha retrasat. I clar, un poc era el traure això, perquè així ja després de l'estiu ja anem preparant tot el tema de bases per a poder traure la plaça, que està vacant des de gener d'enguany. Un poc era això. Ara, com sempre, primer... Si voleu, vols llegir-lo tu? El llig, perquè llisgueu com es quedaria redactat la proposta d'acord. Tota la proposta seria en relació amb la plantilla de personal de l'Ajuntament, aprovada juntament amb el pressupost municipal del 2023 en sessió plenària de data 16 de desembre de 2022, vist que s'ha valorat la necessitat de modificació puntual de la plantilla pel que fa a la plaça de personal laboral d'auxiliar de serveis diversos, número de plaça 16, vist que aquesta modificació puntual ha estat objecte de negociació col·lectiva en data 13 de juliol de 2023, considerant l'establert en els articles 177 i concordants de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals, en virtut de quan antecedeix el ple acorda. Primer, aprovar inicialment la modificació puntual de la plantilla de personal de l'Ajuntament, consistent en determinar com a titulació exigida per a la plaça de personal laboral d'auxiliars diversos, número de plaça 16, el títol de graduat en educació secundària obligatòria o equivalent, C2. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci inserit en el butlletí oficial de la província de València per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el citat termini no s'hagueren presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Més o menys, vale.
Ara el primer que tindríem que fer és votar la inclusió en l'ordre del dia i després ja votaríem el que és la proposta d'acord. Vots a favor per incloure en l'ordre del dia, vots a favor, s'aprova per unanimitat. I ara sí que seria aprovar la proposta d'acord. Vots a favor de la proposta d'acord, s'aprova per unanimitat. I ara sí que hi ha pregs i qüestions. Mocions ja... Si tenim alguna moció ja ho dic, no? Però pregs i qüestions. Teniu algun prec? Sí, espera, cuidao. Així. Pa acá. Vale. A veure, Xina. ara... Bueno, da igual, si no me sent, ho sentim igual. Referent a lo que han votat ara mateixa, aquesta plaça no estan cobrint-la ja? No, el que vàrem fer l'any passat en una de les ajudes d'estes d'explus, empujos i tot això, van treure una que acaba enguany, que era una d'estes de contractació d'un any. Clar, entonces per això ara ja el tenim que treure, perquè no podíem treure-la perquè fins que no es jubila no està vacant. Això és la roda. Fins que no es jubila no està vacant. Si no està vacant no la pots treure. I clar, no podies treure perquè la tenies que modificar. Claro, el problema està en això. És a dir, no és el mateix potser una plaça que pugui ser personal de neteja, que tens 8 persones, o personal de policia local, que tens diverses places, que no pots tindre ja una bolsa, que aquesta plaça sols tens una plaça. Entonces, clar, ningú crea una bolsa per tindre-la per si a casa... Ja t'ho dic, jo porto 8 anys i en 8 anys no s'ha posat mal a Salvador, imagina't, 8 anys... Bueno, 8 no, quasi 7, passant els 7, perquè vaig jubilar en desembre. Per això dic que aquestes coses són així, que el fan falta i quan fa falta o tens que anar a agarrar-la si algun altre municipi la té marcat al qual la tens tu, que el cedisca si té una bolsa oberta o tens que constituir una bolsa pròpia. En aquest cas és molt complicat que una tan específica, perquè policia normalment, tots els pobles ne tenen, és més fàcil que te la puguen cedir, la bolsa. Una cosa, ara que has anomenat les policies, quants policies tenim en plantilla en actiu? 8 n'hi ha en actiu. 8 tenim en plantilla i 8 n'hi ha en actiu. El que nosaltres a fetge d'avui tenim a una persona sola, que és la que està oficialment com a la seva plaça. Després tenim 4, que són les places que van treure, que era 2 en acabar l'acadèmia i ara estan en pràctiques. Falten 2 de les que van aprovar, que també tenen que anar a l'acadèmia, lo de l'IBASPE, i faltaran 3 places encara més per treure. Llavors estan d'interins. En teoria tots els 7 estan d'interins. 4 ja han aprovat, però estan en el procés des de que aproves fins que ja tens la definitiva, per dir-ho d'una manera. Com últimament, a veure, jo no veig masses municipals, per sort, però n'hi ha voltes que veus a un i veus a l'altre, este és nou, i este és nou. Sí, clar, seran els nous que estan cobrint. Van canviant-se? Clar, no, perquè al final també teníem els que estaven en l'acadèmia. Clar, al final penseu que n'hi havia 2 que estaven en l'acadèmia. Doncs tot això ha fet que també n'hi ha hagut cares noves, perquè han anat cobrint-se, teníem una persona també que estava de baixa i al final hem anat cobrint, clar, perquè ahir sí que intentem, a no ser que la baixa siga molt curta, d'una setmana o alguna cosa així, sempre intentar cobrir, perquè al final, com fan turnos de 7 dies, 4 policies cada grup, cada setmana, doncs sí que intentem cobrir-les ràpid, perquè si no, passa alguna cosa que li veia a algú i ja el veus en... Sí, ja el veus coixo. Vale, a veure, 2 cosetes. Sí. Farà cosa d'un mes es va fer un acte en el Parc de la Muralla, per xiquets. No sé exactament quin acte era. No sé. I resulta que hi havia allí un xic indigent dormint allí en els bancs. Entonces van cridar a la policia, que per cert va cridar a Alba, no? I va comentar que sí, que sabien que el tema existia i que estaven buscant una solució. Sí. Ja li han buscat la solució. S'ha buscat una solució, a veure, es va ingressar en l'hospital perquè, per problemes familiars, sabem que són, ja està, el van tirar de casa i entonces nosaltres l'havíem d'acollir, no podia estar allí, al final sabeu que és tema de medicaments i coses d'aixes que no es prenien, i entonces el van ingressar en l'hospital.
paral·lelament, l'Ajuntament el que ha fet és demanar-li un lloc en el que el puguen ingressar en un de malalts mentals per a que li porten el control, perquè la família de moment no vol fer-se càrrec d'ell. Clar, a veure, nosaltres no tenim res en contra de ningú. No, ni nosaltres tampoc, però això el dic que al final sí que n'hi ha que... No, el dic el de més que feia, és el que feia un parell de dies o 3 que estava allà. Perquè jo penso que prou tenen i poden estar en qualsevol lloc sempre quan es comporten bé. No, i a més que tampoc és un espai per a quedar-se ningú. I més en xiquets, si ja sabien que existia el tema per anar tantes... Sí, a veure, ja el dic que tot això és un poc complicat perquè al final, com depèn de la família també un poc, que al final ahir no depèn soles de nosaltres... Per part dels municipals o de l'Ajuntament... Sí, a veure, tot això es va fer l'informe. El problema és que el problema per ingressar a una persona és que té que tindre voluntat d'ingrés. Sí, però no me referís que això... Sí, no, jo el dic que és això, però clar, tu no el pots llevar d'allí, és a dir, jo no podia treure-lo d'allí si no volia, perquè ell el que feia... aquesta persona concret, anaven, l'agarraven, feia com si no anava a casa i després aquest dia potser no tornava i l'endemà de l'endemà ja tornava. No me referís, per seguir, me referís en aquest dia mateixa, si sabien que la persona estava allí, antes d'haver anat els xiquets, haver-lo fet. Jo no sabia si sabien, jo no sabia si ho sabien, això sí que no puc dir-te-ho. Jo sí que sabia perquè vam anar un dia, ho van dir, vam parlar amb la família, vam reunir la treballadora social, vam un poc explicar els problemes que havien dins de la família, en aquest cas, en ell, i llavors va ser quan vam posar tot. El que va que és el de sempre, una cosa és el que nosaltres demanem, i l'altra la família va dir, ens farem càrrecs fins que va intentar tornar a casa i el van tornar a tirar. De casa, sí, perquè al final ho sabíem, és a dir, sabíem que més pront o més tard, què passa que fins que voluntàriament no ha volgut ingressar en l'hospital perquè com no té ninguna incapacitat reconeguda, no estem parlant de discapacitat, és una incapacitat, entonces té que ser de mutu propi el voler ingressar. Al final el van fer entrar en raó i ha ingressat de mutu propi en l'hospital, però ja el dic que aquestes coses, per desgràcia, i més quan parlem amb gent que té una certa malaltia, és complicat a voltes de tractar. Esperem que el xic... Sí, esperem que vagi bé. Una altra cosa, a veure, quan tinguin un ratet, que algú es pegui una volteta pel poble, perquè en els carrers que van en pendent, al final, n'hi ha unes rejilles, perfecte, que en tots els carrers hauria d'estar, perquè així tots els carrers són en pendent i s'acumula aigua, però n'hi ha algunes que encara són de les ratlletes. I l'altre dia un ciclista va caure un bombat. Sí, mos ho va dir. No, vam anar i al final... Sé que el xic va comentar que anava a fer una reclamació. No sé si l'haurà fet o no l'haurà fet. Vam parlar en ell, em va escriure i tot el correu i li ho van dir. I al final tot això ve, ja el dic, vaig a dir-ho, és en la baixada de la cava, que es veu que algú va manejar les rejilles, perquè aquestes rejilles, si aneu i ho veieu, en el seu dia ja va passar una cosa semblant i el que es va fer és es va posar una línia enmig. Què passa? Que les rejilles, per lo que siga, és a dir, o perquè va ploure o perquè algú ho ha manejat o el que siga... O perquè té molt de trànsit. Què? O perquè n'hi ha molt de trànsit. És a dir, que pot passar qualsevol cosa. El que va passar és que crec que són 4 rejilles, es van desplaçar totes als laterals dels màxims i es va quedar una ranura d'uns 4 centímetres enmig, és a dir, tota la ranureta que tenen de separació totes es va quedar enmig. Entonces ja s'ha parlat en el ferrer perquè posa una varilla enmig perquè no tinga aquest joc el que són les 4, perquè és a dir, no és que siga una única i que no estiga arreglat, es va arreglar tot. El que va és això, que suposa que potser de manejar-se i de tot això té un poc de joc i si antes tenia un parell de centímetres, ara té 4, si tu vas en una bici d'aquestes de muntanya no té ningú problema perquè són amples les rodes. El problema és que era una bici de bicicleta d'aquestes de carretera que crec que tenen 3 centímetres, entonces clar, ens va mostrar la foto i tot, ens la va enviar el xic i es va quedar enganxat. Dic, és que si l'havien fet a postes no cabia el forat. I el dic, s'ha parlat en el ferrer perquè tenen que medir, se van durant un moment al ferrer per pegar-li 2 puntaetes al ferro perquè no puga manejar-se, perquè si posa el ferro o algun graciós algú se l'emportarà algun dia o si cas li tenen que pegar 2 puntaetes. Si n'hi ha ben més, que les revisarem totes. No, les van revisar totes
totes, me'n recordo jo, perquè ens va passar en uno i vam arreglar eixes que eren les Perquè dos, les de quadres que tenen a quadrets... Sí, no, nosaltres vam... No, ara ja estem posant les totes igual, les mateixes. El que passa que, igual com antes, es feia tota la línia i enmig no n'hi havia res, ara una línia van com si fos quadriculars. Sí, però quadriculars allargats, no quadriculars en els quadrets de cine, sinó que és el mateix la línia, el que passa que va partit per la meitat. Entonces, ja el dic, es va parlar el dijous, crec que va ser, que va anar el Ferrer, el dic, si no s'ha arreglat, Emili, no, per això t'ho dic jo, que sí que va pujar ell en el Ferrer a veure-ho, i faltava això, que pujara ell a pegar-li 2 puntaetes a un ferro, i en principi esperem que, si no, el dilluns que estigui arreglat. Emiliano, ai, ja ho saps. No, home, cada un lo seu, és així, sí. Dime. El tema del camí de la cava. Conforme està la circulació, tots els que pugen a la plana i tot, tots tenen que baixar per el camí de la cava. Sí. El camí es va asfaltar, en què abans s'han posat els bots, o sigui que no, em pareix correcte, però així ni tot, n'hi ha sobretot gent jove que va en bicicleta, va en monopatí, que se ho bota com si... Sí, però això és... Entonces, si n'hi hagueren, no sé, n'hi ha cotxes també, però el que més són bicicletes i monopatins que passen com si no n'hi haguera res. No es podria haver alguna solució, no sé, posant aquest tipus de bot, saps com ho agarren allí la cubeta, sabien que jo a la caseta, gent que puja caminant, si va per un costat, si passa per la part que estan els contenedors, quan té que pujar per a dalt, se ho veu apurat. Sort, i espero que no passi mai res, però és un perill. Jo que estic vivint allí, antes, com en cas baixava per la baixada del Camell, molts baixaven per allà, però és que ara baixen, i quan baixen, sobretot ara, a l'hora d'acabar-se la piscina, com si els xicons baixaren a fer competició a veure qui arriba antes. Sí, però això ho han fet quasi tots tota la vida, i el dic que al final és, ho han fet quasi tots tota la vida, però que no està ben fet, és a dir, que això no vaig a defendre ningú. De tota manera, ja el dic, li ho passaré a la policia perquè els bois van posar és que ens va passar en l'informe la policia. Per això t'he dit que tornarem a passar no sé si ja dic, si hi ha un altre tipus de bots que puguen reduir més la velocitat o... És que ja el dic, el tema està en que, conforme ho van comentar, que la normativa és tan estricta en aquests temes avui en dia, en les de reduccions, perquè abans sí que és veritat que en el que eren carreteres n'hi havia una normativa específica, però per el que eren camins i carrers del poble, la normativa era un poc la que li donava la gana a l'Ajuntament. El que vam fer en el seu dia era, es va suprimir aquesta normativa i va dir que tots a la normativa de màxima alçària i màxima pendent que pugui tindre cada un dels bots. Clar, això el dificulta el que tu ara tens que anar, perquè en el moment que no complisca la normativa, si hi ha un accident, la responsabilitat ja passa a ser municipal. Per això el dic, és la incongruència moltes voltes de que clar, jo entenc que els bots eixos per un tramo en el que n'hi haga un traçat que passa per una part de semi-local del poble, doncs entenc que potser sí, però clar, quan estàs dins d'un poble tots sabem massa bé el que és, entonces és més complicat. Complixes la llei posant els de John, no, per això el dic jo que és... I no passa res, però el dia que passa, mal. Si incomplixes posant tot més perquè no passe... Sí, no, però al final les imprudències, ja el dic, al final són imprudències de cada un, el que passa que el mal sol ser un tercer. També van posar la senyal de 30. Sí, però que bueno, s'ho passen tots pel forro. Així que al final el tema és això. Això a lo millor, dic jo, no ho sé, és una proposta, i ara que està allí com a municipal, a millor, no sé, no que sigui un nom concret, una denuncieta que es correguera la veu, mira, han denunciat a no sé qui per anar... Sí, a veure, nosaltres l'any passat, crec que va ser l'any passat, si no m'enganye, ens vam adherir a la campanya que va fer d'una setmana la DGT, que ells el deixen els radars mòbils i els poses i vam elegir punts conflictius, és a dir, que és durant una setmana, hores alternes perquè la gent no sàpiga quan està, es posa el radar i després el ve, és a dir, això sí, clar, posar-ne uno fixe no, però uno d'estos, de dir,
quan isca la campanya de la DGT, pues sí que ens podem adherir, com vam adherir l'any passat, recordeu que es va publicar en la pàgina web perquè la gent ho sapiera que anava a posar-se durant aquesta setmana. El que no es va dir la ubicació no anava a posar-se. Però encara no era la velocitat de 30, encara era 40. No, van posar a 40. Van posar a 40 perquè si hagueren posat a 30, és a dir, si vas agarrar un 30%, el 50 o 60% de la gent que vas agarrar, tots haurem... És a dir, que això també ens deixen un poc baremar, però bueno, que al final totes aquestes coses les tenim en compte, Juan Antonio, i passem a la policia. Si és una campanya d'eixes, un dels puestos podria ser eixe, ja el dic, al final aquestes coses són a base de conscienciació, perquè al final les coses fins que no passen és quan... És com tot, el dia que denuncien algú, el dia que passa algun accident, la gent, mentre no passa res... No, tot és alegria, és veritat. Doncs bueno, xiquetes i xiquets, que passeu bon estiu i després de l'estiu més, bueno, nosaltres ens venim per festa. Dime. Una cosa, Pablo, sí que t'agrairia, com a alcalde, que actes, per exemple, que venen festes, festes són més que dir això, qualsevol tipus d'acte, si l'associació o la festa o el que sigui convida l'Ajuntament... No, si ens conviden a nosaltres sempre traslladem la invitació, sempre. No donar coses per sabudes... No, a veure, nosaltres el que fem és, a principi de mes, vos passem el Míram, que és un poc tota l'agenda perquè sapiau, però, per exemple, si la festeta del barri de Sant Domènec o mos diguera traslladeu, perquè n'hi ha, per exemple, associacions que ells són directament les que vos envien les invitacions a cada regidor. N'hi ha altres, per exemple, que com solen ser la música, tenim el concert de Nadal, traslladeu-li, i entonces moltes voltes li passava jo a Maria Inés la foto per WhatsApp i li dia, m'han traslladat la invitació perquè vos la trasllade, o solia ser això, però ja el dic que normalment solen ser eixes del futbol o la música, el futbol, i a lo millor perquè Sant Domènec sempre les ha fetes ell o les de Sant Antoni de Pàdua. Després la resta són les de l'Ajuntament, que són quan són festes de l'Ajuntament. Si ens diuen alguna cosa dels moros i cristians, doncs també, és a dir, que normalment solen dir-nos que vos traslladem el tema del palco i coses d'aixes, però ja el dic, són les 4 voltes puntuals i la resta és la programació que vos passem del Míram, que sempre haurien de portar a principi, esto és bimensual, en juliol, a principi del mes de juliol, que seria juliol i agost, setembre, octubre, en novembre, desembre, ¿vale? Per això el dic que ho agarra i el dic que espero que no me se'n passi ninguna. Hasta ara no me se'n ha passat ninguna de les que ens han dit de traslladar la informació, però bueno, ho tinc en compte. Hala, xiquetes i xiquets, salsa a la sessió.